Hola, bon dia. Em dic Eduard Michel, tinc 38 anys, treballo a Relacions Internacionals de la Universitat de Perpinyà, visc també a Perpinyà i això és la meva oficina. Benvinguts! Hola. Hola Alicia, com vas? Bé, I doncs tots vosaltres de Girona i també de Lleida, com viatgeu? marxem, o sigui, de Barcelona a Praga Sí. i de Praga a Barcelona. La meva feina per a la Universitat de Perpinyà és d'ajudar la universitat a tenir una xarxa internacional més ampli, més important, que és un projecte de cooperació entre 10 universitats a nivell europeu, i també per a una xarxa local, perquè és un projecte on hi ha també les universitats de Lleida i de Girona, que són molt importants al nivell de cooperació transfronterera per a la Universitat de Perpinyà. I és també per afavorir la mobilitat dels estudiants, la mobilitat internacional. Thank you. I have a completely unrelated question. It's about the associated partners of the consortium. Per mi aquesta feina té molt sentit, perquè de jove jo vaig aprofitar molt dels acords internacionals entre les universitats per poder viatjar. I doncs ara parlo moltes llengües, l'anglès, el francès, el català, el castellà també, el portuguès, el grec, l'italià també. Hi ha un moment on t'adones que poder parlar una altra llengua a un bon nivell és com un superpoder, no? I després vaig estudiar l'ecologia i també l'antropologia social, perquè me volia especialitzar en etnoecologia, que és la comprensió dels vincles entre una cultura, una societat i el medi ambient, no? I aquesta curiositat per la evolució d'aquesta societat i també de quines coses volem que siguin patrimoni, per exemple, és com un projecte per al futur, no? És que comprendre el que va passar, comprendre el que és important al passat, ens dà eines per a inventar el futur que volem viure. I, per exemple, si volem protegir un espai natural o un monument, no és només una qüestió d'història, també és una qüestió d'un projecte de societat, també. I quan una societat tria quina cosa és patrimoni i quina cosa no és tan important, diu també moltes coses sobre què considerem important, no? Som aquí al poble de Corbera, som a dalt del castell i del poble abandonat, i és un dels nuclis més antics de Corbera. I és un lloc molt important perquè per a mi mai vaig viure aquí. És el lloc on sempre vaig pujar quan era petit per a les vacances, i per un nen les coses més impressionants que un castell són les cases abandonades. És tot aquest plegat, l'abandó d'un vilatge, el paisatge a prop d'aquest poble. És una cosa que parla molt de la història d'un lloc, no? Que parla només de monuments, però també de la vida de la gent. Parla de com la gent vivia abans. Aquí hi ha les cases i el castell, a baix hi ha els camps i els cortals. I tot això fa una geografia humana que és molt interessant de comprendre. I la cosa que m'interessa o que em sorprèn és que construïm moltes cases ara a l'Rosselló, en llocs on hi havia vinyes, hi havia també un patrimoni rural, unes feixes de pedra seca, parets de pedra seca. I ara, quan veiem l'evolució, és que abans sabem que hi havia mongetes, hi havia cultius així. Després va ser tot préssecs. Els préssecs van arribar i va ser un oceà de préssecs a tota la plana de Rosselló. Era la manera de crear una riquesa, no? per a la gent. I ara la manera de crear la riquesa per a la gent són cases. Donc construïm cases sobre vells camps que van ser camps des de sempre. I per a la biodiversitat és un desastre, però per a la gent és gairebé l'única manera de construir una riquesa. I ara fa un any que em visc a Perpinyà i estic molt content de poder venir molt sovint aquí. Encara tinc la padrina que acaba de fer 100 anys. És el nostre monument històric a la família, sí, encara viu. Mireu, tinc un llibre. Josep Sebastià Pons. Llegim una mica? I mira això, per exemple. Sempre girem, el temps mai no s'atura.
l'hora que segueix l'hora és insegura, entrem dins d'una cova molt obscura, mullats per la cabeça la font pura. Fa una mica tard ara. No comprim pas de que me dius. Comprens pas? És tard. Ai, bé, ma caramba, Sí. tenim temps. Sí. Hi ha més temps que vida. Exacte. Cantem un poc? Què vols que cantem? Podem cantar Muntanyes regalades. Bé, bé. Muntanyes regalades són les del Canigó, que tot l'estiu floreixen, primavera i tardor. Que tot l'estiu floreixen, primavera i tardor. Estiu i primavera, en tot temps hi ha flors, i floreixen les roses, clavells de tots colors. I floreixen les roses, clavells de tot color.